llibre mossèn Miquel Rué Rubió, una vida al servei de la música i la ciència. Moltes gràcies. Una cerimònia que sigui, no? Un regal que sigui, no?
i escolté música de Bach i coses per l'estiu, i la gent no se n'adona que dius, home, si està molt bé, la música de Bach és fantàstica. Clar que sí, això és indiscutible, que sí, que Bach té a l'interat. No? I això la gent no se n'adona tant de què és el que estem fent. No? Llavors, això comporta un moviment, el de Miquel Moret, que té molt a veure amb el que succeirà a 1903 amb el escrit papal de Sant Pius de Ser, el cardenal Sato, abans, no? Que era un amant de la música també molt i molt destacat. Era molt amic d'un músic que es deia Lorenzo Perosi, que va fer unes peces militarment molt importants, va promoure canvis al si, dins de l'Església, per tornar sobre el carrer de la música que va ser senzilla i permanent i coses d'aquestes. Tot això va produir moltíssima música a tot arreu, no? També a les comarques de Tarragona, les comarques de Lleida, el Vicario de Catalunya, i aquí precisament va coincidir amb un moment molt interessant, coneixerà, que va ser la Renaixença, però que va ser també el començament del que serien els congressos eclesiàstics. Uns congressos que es farien específicament sobre música a Valladolid el 1907, no? Després de la cívica papal del 1903, a Sevilla el 1908, si no recordo malament, i a Barcelona en 1912. Sí, però què passa? Que aquests tres congressos de música religiosa que van aplegar moltíssims músics, moltíssims responsables del Carplà, que venien de Solesmes a França, o que venien d'Itàlia i que venien de molts centres de tota Europa, en 1915 es va fer un congrés específicament litúrgic, que no només musical, sinó litúrgic, és a dir, molt més ampla, a Montserrat. En aquest congrés van participar quasi ben bé 2.000 persones que van estar inscrites. Els nou bisbes catalans va estar presidit per nunci papal, no?, a l'estat espanyol. Van estar quasi ben bé 500 preveres. Tot això no tenim molta notícia avui dia. I tot això com pot ser? No? Doncs això va ser també el començament del que serien estat, no?, també la Mancomunitat de Catalunya, no?, del Prat de la Riba, els moviments excursionistes i molt a prop de la naturalesa, de la natura per part de l'Església, no? Tot aquell moviment que va començar amb la creació del Museu Català, etc. El que vull dir és que això és només una part molt petitona d'un moviment que va reunir, que va aplegar moltíssims vessants, no?, de l'espiritualitat i també de l'esperit, sobretot cultural. En aquest sentit, el treball que s'ha fet és important no només pel context en el qual es va crear l'obra de Miquel Moret, sinó sobretot perquè és una eina sobretot per la recerca, per la investigació i per la investigació cultural. Tots aquests papers, aquestes cafetes que vostès poden veure allà, de vegades que un no superia molt bé tot això, no? Que s'ha no? Papers i tot allò. Tot això és un símptoma del patrimoni, de les inquietuds de la gent de moltes generacions abans. I va ser una mena d'expressió que es va canalitzar tota aquesta paperassa, tota aquesta música que s'escoltava a les parròquies a Tarragona, que s'escoltava a la catedral, que s'escoltava a les mites, a les petites, a les petits santuaris que hi havia a les armades, etcètera, etcètera, que les quals la gent mica en mica va poder començar a participar. Per exemple, els bojos, etcètera, etcètera. Per això dic que això és important, no només perquè significa, sinó sobretot pel que obre mirant al futur, no? A partir d'ara podrem fer més treball sobre aquesta música que només està en una pila de papers i que ara es tornarà a fer escoltar de nou, no?
òbviament serà molt complicat fer escoltar el nou tot, però poder una mica apropar-nos al significat d'aquesta música. En aquest sentit, l'obra de Noé crec que és indiscutible, que es defensa per si mateixa, no? Però d'altra banda, el que s'ha fet aquí és un treball, com deia el començament, modèlic. Modèlic per què? Perquè s'ha fet per part de dos investigadors que són especialistes en la matèria, que coneixen la normativa internacional del risc, que com parlava abans, que és el risc, el Pla Internacional de Fons Musicals o el Repertori Internacional de Fons Musicals. Això de la catalogació és una cosa que hauria no ve a molt. La gent, apropar-se a aquests lleis, això és millor agafar una peça que sigui molt significativa, que sigui molt espectacular i donar consell i ja està. No? Però agafar un paper petitó que no diu pràcticament res, no? I fer una nota, no? I tot això, i comparar-se amb el paper està també en un altre poble, o si està a Barcelona, o si està a Madrid, o si està a París, o si està a Roma, això és molt més concret. I per això estem parlant d'un treball de generositat. No? En aquest sentit, els factors d'aquest catàleg coneixen el mercat internacional i podem dir això perquè serveix. Doncs això serveix precisament per comparar. No? Per saber és el que tenim aquí és important, si no ho és, si en el seu temps va ser renovador o si va ser conservador, si agafa materials d'altres músics, si no els agafa, si la gent cantava com ho cantava, si quan venien de tocar els instruments, no? Tenien els instruments que allà es posa als altres o ho feien com volien, etc. És a dir, ens serveix per conèixer una mica el passat. No? I en aquest sentit, per conèixer aquesta normativa no és cosa que molta gent estigui al seu abast. No? Jo crec que tant una mica de tornar al començament, del que estem parlant és un moviment no només català, però que va ser molt important a Catalunya cap al món, no? D'un grup intel·lectual, no? De difusió, que va ser una mica el que es diu ara de fer país. No? Això va fer país. No? Això va construir una nova Catalunya als anys 10, als anys 20, va preparar una mica el que seria una mica després de la República, no? tot el moviment català, comunista, etc. etc. però sempre molt arribat amb el que era la música popular, en què la gent cantava als pobles. No? Miquel Noé estava molt connectat amb els monjos de Solesmes, que van ser els renovadors de la música a tot Europa, els primers que van recollir la idea de l'historicisme, que van recollir tots els papers de canvi de vida des del segle XIX, no? I que van fer una monumental paleografia musical, molts i molts volums, que van ser directament un moment per tot el món. No? I ell que directament tenia relació amb les Sala Noies, o que havia conèixer de primera mà els treballs del Don Montegó o del Don de Ranger, que eren els veritables fundadors, no? del moviment del Carme de Mollar, no? El va fer difondre, el va difondre per tots els territoris catalans i una mica més. Jo crec que, com deia el Rosalén, estem en un moment de enhorabona. És un treball que ha pogut veure molt ben fet, com no podria ser d'una altra manera, tenim la doctora Carrera i tots Alici. Tenim la sort de que els responsables institucionals han sabut recollir, no? La importància que té tot això, tots aquests papers lleis, que són molt més que papers lleis, que són el nostre patrimoni auditiu, es parla moltes vegades de la memòria col·lectiva. Què és la memòria col·lectiva? Els cants que un recorda de la seva àvia o els cants que feia l'autobús o l'autocar quan anava a l'excursió i era petit.
al Camp del Barça o no sé què, no? Això és la memòria col·lectiva i la memòria col·lectiva va estar conformada en certa manera pels nostres crancs, no? De generacions immediates bastant amb melodies de caire religiós, no? És a dir, perquè la societat era així. Si no coneixem això, no ens coneixem nosaltres mateixos. I això és fonamental. Aquest no és més que un gra de sorra a la platja, però és un gra que fa platja, no? I això és molt important. Arxiu, arxiu César Històric de Tarragona, ho ha sabut comprendre i jo crec que estic de nova volta. Ja vindríem un altre indrets poder comptar amb materials com aquests, perquè, com deia abans, són molts els que existeixen. No és només el cas del Voler. El cas del Voler és molt i molt important, és molt i molt destacat, però hem de saber també col·locar-ho en el seu context. No? Va ser molt important al context català, al context del seu temps, va agafar tota una estela d'intel·lectualitat, de musicalitat que venia d'abans i la va projectar cap al futur. No? Això és el que s'interessa. Més que el cas concret, diguem-ne, el que el cas concret sigui un cas modèlic. No? I en aquest cas, veritablement, ho és. És molt i molt important. De manera que no és que ens ho va semblar. Després tindrem l'ocasió d'escoltar el grup de càmera que ha dirigit per Tossalici i el grup de Carregades de Romansos que també fan música i fan patrimoni musical i fan història dia a dia d'una manera callada, com són els treballs de catalogació. Aquests no són treballs que surtin a la foto, no? Al periòdic o a la televisió, mig minut i que després no deixen bé. No? Aquí hi ha molts anys de feina, molts anys de treball callat, no? Amb els papers, vells, etc. I el que hi ha és material per altres que vinguin ara i que voldrien continuar la tasca que voldrien fer aquest tipus de treball, una mica de projecció de, la nostra, de les nostres inquietuds també intel·lectuals d'abans i d'avui. Moltes gràcies i enhorabona a tots els protagonistes d'això. Gràcies, doctor Antonio Esquerro, per la seva intervenció i per motivar-nos segurament a llegir i a conèixer més aquesta figura important de mossèn Miquel Ruiz. I ara passo la paraula als creadors d'aquest treball, ardu, intens, que avui surt a la llum, la doctora Montserrat Canela Grau i el doctor Josep Maria Salís. Va estar 26 anys treballant com a mestre de capella,
molts anys, entre 1883 i 1950. I després el passeig a la capital metropolitana de Tarragona. On hi va estar probablement només 7 anys, perquè va venir la mort i doncs va passar 7 anys. Entre 1919 i 1926. Clar, què passa? Per què té tantes obres? Potser té tantes obres perquè era mestre, i per tant havia de compondre i escriure i buscar obres d'altres compositors per tal de poder-les fer amb les seves capelles que hi acaben donant les capelles. Clar, a la vegada ve aquest món del sicilianisme, del gregorianisme, i això canvia alguns aspectes de la seva vida. La música de les altres, que són anem a parlar, no? Potser dir que el Rouet, doncs, és una figura tal com s'ha dit, rellevant, important i molt destacat en el seu temps en què va viure. Clar, és una eclesiàstica que el saber musical té els dos temples més importants, aquestes dues esglésies. I un dia d'altres, que en cas, que va estar, són realment importants. Aquí hi ha una imatge de la família de Rouet. Aquesta imatge no sabem de quan és, però és abans del 1883, perquè són gratis. Eh? I mossèn Rouet és el que està darrere del senyor, darrere del pare. El dia amb un germà seu, també sacerdot, i ara al costat hi té dos germanes i dues germanes. Eren 10 fills, el matrimoni de Rouet Rubió va tenir 10 fills, 5 nois i després 5 noies. Dels nois, va morir jove, però ja era infant, i aleshores 3 van entrar al seminari, considerat aquí de Tarragona. Hi ha documentació del seminari, i aleshores la mare estava malalta i va venir a Tarragona, i el pare es va quedar servià de les Garrigues, el poble on va néixer Miquel Rouet i tots els seus germans. I aleshores hi ha documentació que demana de poder pernoctar fora de casa del seminari per poder estar amb la mare, cosa que se'ls denega. Des del seminari se'ls denega, i durant 2 anys consecutius se'n van això. I bé, doncs no poden anar a casa amb la mare perquè està allà malalta. Aleshores, doncs, un dels 3 germans que està al seminari deixa des dels estudis i, segurament, es casa. Miquel Rouet neix el dia 27 de desembre de 1864. Curiosament, aquest mateix dia, però de l'any 1556 neix Joana de l'Estona. I veurem la relació que després hi ha entre tot això. Curiosament, el mateix dia. La família tenia fortes arrels cristianes, això és evident. Té 2 fills que són sacerdots i 2 filles que passen a ser l'ordre de l'ensenyança de Joana de l'Estona. Mossèn Rouet ingressa al seminari i no acaba els estudis eclesiàstics perquè el 1887, quan tenia 22 anys, deixa el seminari per entrar a ser mestre de capella a la catedral de Girona. Hi va haver oposicions i Miquel Rouet les va passar. Aquí el veiem jove i el veiem a la salinada amb els seus carnets cantors, macerats, i al darrere davant de la porta hi ha Eudald Melendres. Melendres era un cunyat de Miquel Rouet. Melendres era compositor, era pianista i professor de música, i Miquel Rouet estava mancat d'assessorament i de companyia perquè l'ajudessin a fer les seves tasques a la catedral i li demana al seu cunyat si vol anar a Girona a treballar bé. I va, no? Aleshores, clar, Miquel Rouet entra a la catedral de Girona com a organista sense tenir res de cap càrrec sacerdotal ni eclesiàstic. Per tant, s'autoconsura per tal que pugui obtenir el benefici de l'organista. Més endavant, se l'ordena intro aum. No ho hem buscat i no sabem el que vol dir. Si ho sabeu, vosaltres, el intro aum abans de l'edat, doncs, abans va ser ordenat perquè per força, perquè si no, no podia exercir com a mestre de capella, no? I com a organista. Aleshores, clar, quan entra a Girona, es troba en una capella molt malmesa, molt deteriorada. El bisbe Sevilla, que hi havia llavors a la catedral, té ganes de reformar la capella de música i té ganes, doncs, que la capella tingui la importància que hi ha tingut en temps anteriors. Quan Miquel Rouet entra a Girona, només tenia 3 infants. No tenia res més. Amb el seu pas i l'esforç
feina que va fer, va aconseguir fins a tenir una trentena. També tenia músics. El primer instrument que troba, el que té, a part de tocar l'orgue i l'harmònia, doncs va ser un contrabaix. El que diu del que cregui molts instruments en homenatge del gregorianisme. Per tant, només tenia un contrabaix. I aleshores, doncs, Miquel Rué comença a escriure obres, comença a compondre i compon obres per la seva pròpia manera. A la vegada obté i té molta recepció de partitures forànies, partitures forasteres, partitures de músics d'Europa, músics francesos, especialment italians, gent que estava ja treballant una mica en la reforma de la música religiosa, com ho veurem també, o sigui, que n'ha comentat el doctor Zepo. Per tant, Miquel Rué, doncs, treballa molt profundament les seves partitures per poc que es pugui tocar la seva capella, es pugui cantar la seva capella. I agafa coses, molt músiques en altres, les transforma i les fa perquè sí, perquè sigui possible treballar-les. Mentre estava a Girona, s'ha de fer, mentre estava a Girona, el 1902, es fan edictes per cobrir la plaça d'organista a la Catedral de Tarragona. Aquí veiem una imatge que és molt curiosa, perquè és una publicació entre 1883 i 1891 de l'obra Gómez Lobé de Tarragona. Sí, però aquesta obra va reformar posteriorment, va canviar tota la maquinària, tots els tubs, però la façana que la mateixa. Posa una imatge del que hi havia llavors en aquell moment. Per tant, Miquel Rué es presenta a la convocatòria d'organista de la catedral, però no el tenia. No s'ho va escollir. El propi Rué, en els seus escrits, manifesta que no està ben vist a Tarragona, que hi ha diversos grups eclesiàstics i musicals que no els hi poden. I no l'escollia, és per a tu. Això el 1902. Aleshores, i això ho explica en una carta que fa Lluís Millet, perquè Lluís Millet va ser del Tribunal d'Oposicions. En aquest cas, Lluís Millet, que estava composat en el món de l'Orfeo Català, començava la música tradicional, també estava molt involucrat en aquesta música de renovació eclesiàstica, ell va buscar per tal de fer-se, de certa manera, amic de Lluís Millet. No ho aconsegueix. Li demana que pugui publicar els seus articles sobre Gregorià, a la revista musical catalana, que era el propi Orfeo Català, i per tant, li expliqui això, la carta s'ha conservat el Centre de Documentació de l'Orfeo Català, i doncs, han fet que no s'ha vist. I que, doncs, no l'han triat, n'han triat un altre que considera que no l'havia de triar. Però bé, la seva solució. Passen els 2 o 4 anys i el 1906 es torna a presentar a la mateixa convocatòria perquè l'organista no sabia deixar la plaça i torna a crear ser la plaça d'organista. Què us penseu que va fer? No va entrar. Tampoc no va entrar. Encara durava tota aquella cua de situacions que eren gràcies al temps, no? I per tant, què fa? Doncs, quan va superar la prova, torna cap a Girona. Aleshores, el Josep Miquel Rué comença a entrar de ple dins dels estudis de la música gregoriana i intenta entrar a Montserrat. Coneix el pare Gregori Mia Sunyol, que va ser un professor de gregorià, i aleshores, quan volia fer estudis de gregorià a Montserrat, intenta, el 1908, entrar com a monjo benedictí a Montserrat. Està 8 mesos i al final reconeix que David Monacal no el cap d'interessar, que no el conseguia. I se'n torna com a Girona. Aquí aquesta imatge, veiem el centre, a la dreta veiem el pare Maria Gregori Maria Sunyó i a l'esquerra va a l'Urs a la Iona, si no ho sé, el doctor Fiore. El doctor Fiore ja ho havia comentat, ja tenia un Moqueró i altres, no? Aleshores, aquí neix el seu interès per la música gregoriana i segueix els directius que ja es començaven a marcar aquest esperit renovador de la música eclesiàstica que impulsava Pontífex Pius X. I això arrenca a partir de la seva encíclica Motu Proprio, que conduïa doncs, que tinguessin amplis coneixements i que Miquel Rué, a partir d'aquí, fos comencés a ser reconegut dins el món de la reforma gregorianista. Dins d'aquest àmbit, obté diversos contactes amb membres destacats i rellevants d'aquest moviment, tant nacional com europeu. Perquè, doncs,
no? Va assistir a diversos congressos, alguns que es van fer a Estrasburg, i va ser el primer en què, gràcies a la col·laboració amb Lluís Millet, pot participar en aquest congrés. Aquí va guanyar punts, diguem-ne d'una manera planera, i per tant, doncs, entra dins d'aquest món. Arran de la seva dedicació i del seu estudi de la Gregoria, escriu dos volums. Un volum és la reforma de la música religiosa i l'altre és el canto gregorià. No? Són dos compendis destacats que musicòlegs i gregorianistes posteriors els han rellevat des de la rellevància i sempre els siguen i els recloguen dins la seva bibliografia. Per tant, aquest moviment ja havia agafat un fort impuls ambient. I el 1905 el nomenin com un dels membres de la Comissió de Músics per representar Espanya en aquest congrés que és el Festa d'Escola. I entre 1907 i 1917 participen diversos congressos, tant a Catalunya, a l'Ajuntament, a la Ciutat, a Barcelona, que va augmentar, i diversos països europeus, França, Alemanya, Bèlgica, estan tant sempre per congressos i per simpòsits dedicats a la música gregoriana. Escriu una vuitantena d'articles dedicats a la música del gregorià. Aquí ho veiem, el 1914, davant de la porta de la Basílica de Montserrat, amb tot un seguit d'eminents gregorianistes, Miquel Rull és el de la dreta de tot. No sé si tal com diu el poble, si la figureu bé, si es veieu bé. Doncs bé, aquí, aquest és el comitè que va crear, doncs, el que va començar a impulsar el congrés que es va celebrar, que es va anomenar a Montserrat. Que en aquest cas el nomenin com a secretari del congrés. Per tant, en aquest moment, doncs, és un pas important perquè el situa en un punt destacadíssim d'aquesta renovació litúrgica que és la successió. En la seva etapa gironina, Miquel Roé inicia una important activitat de col·lectar obres de caire de música de tradició oral de Catalunya. Bàsicament, hi ha unes 200 cançons les va recollir, les va col·lectar, les va escriure amb la seva pròpia lletra i les va amb la seva pròpia creació musical, 200 cançons tradicionals, tradició oral, de diverses comarques, bàsicament comarques gironines. La Garrotxa, la Bastant, Girona, Empordà... També té de comarques orientals, algunes són de Cervià de les Garrigues, comarques tarragonines, de Vilarodona, em sembla que una d'aquestes cançons també. Per tant, d'aquestes 200 espècies va formar llocs que recollien. És molt curiós perquè les relligue amb fil i posa de quina població són. I posa el nom de la informant, Maria la Jove, o Maria la Vella. No sé, la Maria, no? Perquè ho descobrirem, però si no, doncs ja quedarà com a nen. Per tant, aquesta obra, tota aquesta col·lecta musical, la prova amb un altre aspecte importantíssim, i a primers de segle, que va ser la creació de l'obra del cançoner popular de Catalunya. Miquel Roé veu que hi ha diversos informats i diversos grups que van rodant pel territori i el que feia és intentar recollir el màxim que pot. No tenia, no sabia que tingués intenció de presentar-lo a l'obra del cançoner, però si més no, ho recull i ho conserva ell a dins del seu arxiu propi. Llavors, ja el trobem el 1909, el trobem sobre la plaça de mestre de capella de la Catedral de Tarragona. I en aquest cas, el resta de composicions i les una. Per tant, ja el tenim, doncs, en aquest cas, com a mestre de capella, a Tarragona ja està 7 anys, perquè doncs, aviat li vingui la mort i no va poder treballar gaire. Impulsa molt la capella, va fer que hi haguessin moltes composicions seves a la capella i també va, que al començament quan estava junyent, va intentar que arribés molta quantitat de música d'Europa, sobretot d'italians, francesos, alemanys, per tal que la capella pogués disposar de música de diversos llocs. Creia també tota una relació de noms i de pagaments del que cadascú dels que participaven en les instal·lacions, el que cobrava cadascú, penso que té una documentació força interessant en aquest sentit.
Miquel Cué, doncs, mor el 13 de novembre de 1926, a l'edat de 66 anys, mentre era mestre de capella de la Catedral de Tarragona. Entre Girona i Tarragona va ser 39 anys mestre de capella. Són molts anys, com que va ser 26 anys a Girona, són molts anys també dedicats a una sola catedral, en aquest cas. El que diem, d'ell ens queda un destacat fons musical importantíssim i al gruix de la seva obra ens autentifica que Miquel Rué va ser un compositor prolífic i amb una excel·lent capacitat de seguir-ne, de composar, de conservar i d'arxivar. Com sabia, el cant gregorià i la col·lecta de música professional són una gran aportació que Miquel Rué fa a la cultura i al coneixement musical del país. En definitiva, Miquel Rué és també un rellevant músic, una figura molt important en el moment en què hi va per tocar de viure. I aquí cap al metre, la meva intervenció. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Soc l'última, serà ràpida. Si el fred també, les mans no funcionen. Bé, jo he tingut de memòria, com el doctor Salici i el doctor Esquerro, així que llegiré, els que em coneixen ja saben que no tinc massa memòria. Així que, amb el vostre permís, em toca presentar el contingut del llibre, però és obligat compliment donar les gràcies, així que per començar, dono les gràcies al doctor Ferro per les seves paraules, al doctor Salici per compartir la bona la tasca de tirar endavant la regulació del Font Rué i al director de l'arxiu per facilitar i contribuir a la presentació d'aquest llibre. La veritat és que no tots els arxius... Bé, el que us deia és que no tots els arxius eclesiàstics estan oberts i posen facilitats per investigar. Però aquest no és el cas de l'Arxiu Històric Arxiposesà de Tarragona, a HAC, com diem, no? Fa molts anys que aquest arxiu ja està disposat, de manera que ajuda a posar en valor un patrimoni que a vegades és desconegut, un patrimoni que a vegades és poc valorat per alguns i que fa falta reivindicar. I és que aquest és un dels objectius principals d'aquest arxiu. L'arxiu va ser muntat el 1920 per ordre de l'arquebisbe francès Cassis Vidal i Barraquer, que teniu a la imatge. Heu de saber que els primers fons parroquials que van arribar aquí van arribar el 1921, inclosa tota la documentació anterior al 1550. Us dic això, ja us veureu per què us ho dic. Des d'aquells inicis fins a l'actualitat ha tingut aquests tres objectius l'arxiu. Evitar la pèrdua de documentació, assegurar la conservació de fons parroquials i fons personals que poden ser eclesiàstics o no, i facilitar la investigació a estudiosos que s'acostin a conèixer els seus fons. Això és el que a nosaltres tant ens importa. És a dir, que l'arxiu contribueix a allò que ara està tan de moda que s'anomena transferència de coneixement, que és el que estem fent aquí ara en aquest moment. En el moment en què vosaltres veniu aquí a escoltar aquesta semi-xerrada, a escoltar el concert, i sobretot quan teniu un paper a la mà amb documentació, estem fent això, aquest transferència de coneixement. La HAC compta amb diversos fons musicals que van del segle XVIII al segle XX. Malauradament, tota la documentació anterior al segle XVIII es va perdre la nit del 19 d'agost de 1813 amb la col·laboració del Palau Episcopal i oficines de la Comunitat Eclesiàstica feta per les tropes napoleòniques a la qual es cita, a la guerra de Francesc. Pel que fa als fons musicals, n'hi ha 13. Aquests 13 fons musicals corresponen a o bé mestres de capella, o bé institucions, o bé preveres, o de músics laics. 16 són de parròquies de l'arxidiòcesi. I aquests fons musicals, quina música serva? Doncs mireu, és molt variable. Obres manuscrites dels diversos mestres de capella que han exercit el seu magisteri a la Catedral de Tarragona. Obres manuscrites de músics de més o menys renom que van estudiar al seminari, que no estem ara, de la ciutat. Obres i empreses d'aquests músics coetanis dels anteriors i que sobretot escrivien música litúrgica. També hi ha obres i empreses dels grans compositors de la música clàssica europea. Obres copiades, moltes obres copiades d'altres compositors espanyols i europeus i també
alguna que altra col·lecció de música popular i de música de tradició oral. Dins dels fons corresponents als Clavelles hi ha el fons de Miquel Roé i Rubió, en el que vam començar a treballar el doctor Salís i jo al setembre de 2016. Estàvem molt morent, ja teníem que l'estiu. No li com van apreciar a la diapositiva, el fons ocupava i ocupa moltes lleixes. I és que comptava aquest fons al començament amb 63 capses. Haguéssim pogut començar amb un fons més petitet. Doncs no, vam agafar el més gran. 63 capses, que al final han quedat amb un total de 59. I per què han quedat amb un total de 59? Perquè hem desestimat obres, o les hem, no sé, llançat perquè ja està superrequetet prohibit, sinó perquè Miquel Roé era un home superadreçat, polit, ordenat, no sé com més dir. Guardava totes les seves pròpies composicions i també allò que havia arranjat d'altres compositors en lligalls, com veuen a la casa, les caixes tal com les van trobar. Lligalls de fullada que contenien obres senceres o bé petites col·leccions de peces de la mateixa tipologia, com veuen aquí. Lligalls com aquests d'aquí que us mostro, de fullada, on guardava les peces. Clar, si traiem totes les fulloles, ens han sortit plecs i plecs de fulloles, doncs anem traient un ull i del final de les 63 capses, quedat 59, que de veritat que no són poques, aquestes 59 capses acullen 1.545 obres musicals datades entre 1861 i 1966. I com pot ser que hi hagin obres d'abans del naixement de Roé i després de la mort de Roé? Les anteriors són còpies d'altres músics, d'altres composicions, i les posteriors són les compostes o bé col·lectades pel seu nebot, Jaume Roé i Estiu, perquè les músiques de Tiet i Nebot estaven juntes en aquest mateix fons personal. El fons de Miquel Roé és un fons personal i dins del personal hi ha el musical. I el musical conté les obres de Tiet i Nebot. En el tractament dels materials d'aquest fons vam estipular quatre fases ben diferenciades. El fred no em deixa passar les fotos. Davant d'un fons tan extens, el primer pas va ser, com hem dit, treure els lligats de la fullola i portar-me un inventari de totes les obres musicals per saber què hi havia. Llibres de música, les composicions, els lligats de música tradicional, com han de tot el que s'ha vist i que jo els ensenyaré, però el que volíem era fer una panoràmica tan clar que és el que hi havia dins d'aquestes cases. El segon pas va ser crear un primer catàleg per tal de conèixer les tipologies d'obres musicals, unificar les composicions repetides i les composicions que estaven incleses i que eren manuscrites i ajuntades perquè estaven separades. I després de cada obra van desglossar les parts. Quines veus hi havia, quins instruments hi havia, ho van anotar. El tercer pas va ser encamisar. Encamisar vol dir posar dins d'un tinatres i anotar. Sembla que abans li va posar 1.545 vegades a mica de Roé i Rubió. I això, el que pensava ser tornar-les a posar dintre de les capses. I per últim, vam introduir a la base de dades tota la informació d'aquestes obres que corresponen a aproximadament 450 autors diferents. Com he dit anteriorment, aquest fons musical consta d'obres col·lectades pel mestre de capella, que poden ser compostes per ell o no, i que poden presentar-se en forma de manuscrit musical o impreses, i en menor mesura també consta d'obres col·lectades pel seu nebot, Jaume Roé i Estiu, que també poden ser compostes per ell o no, i que també poden presentar-se en forma de manuscrit musical o bé de partitura impresa. El sistema d'organització que hem seguit ha sigut diferenciar les obres d'autor i les obres anònimes. Les obres d'autor les hem dividit en manuscrits impresos i les obres anònimes també. Manuscrits impresos, només que dins dels manuscrits anònims hi hem diferenciat entre la música culta i la música de tradició oral, que va ser col·lectada. En quant a les categories, podem establir quatre, en un intent una mica d'endreçar aquest corpus
hi hauria, en primer lloc, el gruix més gran, que és la música sacra, litúrgica i paralitúrgica, després música profana, la música instrumental, la música incidental i la música de tradició oral, hi ha escrits i llibres de teoria musical i hi ha llibres de música diversos. També hi ha una de forma testimonial, hi ha documentació de caire personal i familiar, correspondència també, i documentació sobre l'impuls del fons que s'ha recollit en altres seccions d'aquest fons personal, perquè com us he dit abans és un fons personal que dins conté el musical. Com que tenia un minut temps, no tinc temps d'explicar-vos qui són aquests 450 compositors, no? Que hi ha autors. Hem de fer encara una solució d'estudi sobre aquest tema, no? Però us poso en pantalla alguns noms, només uns noms. Doncs mira, internacionals, Beethoven i Bach, però evidentment podeu pensar doncs, que hi ha Debussy, hi ha Haydn i similars. D'espanyols, he posat el Benítez i Cabezón, perquè són molt coneguts, però us asseguro que hi ha molt més. Del que més hi ha són autors contemporanis, tant espanyols com catalans, de Miquel Roig i Rubió, com Norbert Normandos, d'Espanya de Barbaza, que són molt coneguts en realitat, eh? Càndid Candi, Candi Moreda, Antoni Vicenç, igual que us sonen menys perquè no tenen la perduda d'un Bach o d'un Beethoven, eh? Però aquí, a l'època, com deia abans el doctor Ferro, eren fruit d'aquest moviment i eren molt coneguts. I de locals, segur que són aquests noms, Ramon Bonet, dic locals perquè hagi nascut a Tarragona, perquè Ramon Bonet, per exemple, era de Bancs, no? Nosaltres dos tampoc érem tarragonins, però sí van estudiar, van passar pel seminari. Ramon Bonet, Josep Maria Cogul o Josep Gols, per exemple, el pare de Josep Gols. I què va compondre? Miquel Roig. Mira, he fet un llistat de tipologies. Antífones, motets, avemaries, missatges, lamentacions, càntics, magnífiques, misses, fugues, rosaris, responsoris, salves, gojos, himnes, etc. Les seves composicions estan escrites en la música litúrgica, evidentment en llatí, i pel que fa a la paraula litúrgica, en llatí, català, castellà, italià i francès. En pantalla teniu una salve montserratina per veus instruments impresa en vida de Miquel Roig. És a dir que era prou important com perquè hi publiquessin les obres. Us poso també una missa per quatre veus. I perquè vegeu la grafia de Miquel Roig Rubió, un tàndum ergo per orquestra. I el transmissor de la cel·la ho conec endreçat i l'onet i l'onetera, perquè passava totes les obres evidentment a net. Llavors ja ha sigut llarg i laboriós, però ha sigut fàcil perquè ja tenia com que endreçada les seves pròpies composicions. Les altres les seves cançons no, però les seves pròpies sí. Com ha dit el doctor Sonici, un dels tresors, o des del nostre punt de vista, un dels tresors és la col·lecció de música tradicional, la música de tradició oral que conté. Com ha dit el doctor Sonici, són més de 200 cançons recollides a prop de Girona i localitats també a prop de Tarragona. Evidentment, mentre era mestre de capella, la capital de Girona, i mentre era mestre de capella, aquí. Aquestes cançons estan escrites majoritàriament en català i també, en menor mesura, en castellà. I pel que hem anat veient, perquè des d'aquest moment és el que estem investigant el doctor Salís i jo, pel que anem veient, no sempre va ser Miquel Roig el col·lector d'aquestes cançons, sinó que va demanar ajuda a mi i un alumnus que li ajudessin a recollir. Que també és una cosa que es feia a l'època. I també, com s'ha dit, aquesta col·lecció és un reflex del que estava de moda a l'època, que és finals del segle XIX, començaments del segle XX, que era aquesta recollir textos i músiques de cançó de tradició oral, en aquest dins d'aquest moviment macro, no? Cultural, com anat la Renaixença. Aquesta diapositiva, en aquest lloc, de veure tal com vam trobar la música tradicional, com vam obrir les capses, estaven amb lligats, recollides per localitats, o bé per informants, o bé per col·lectors. En la informant, en la col·lectora, perquè encara tenen noms que no sabem qui són, si són informants, o si són col·lectors, o què, però ho descobrim. Algunes, ja sé que queda petit,
aquí, però algunes dades, com us he dit, de les cançons poden portar a dalt o no. Aquí dalt, a part superior, l'esquerra hi posa Garriga. No és la Garriga, no és el lloc, però no sabem si és un o una informant, un o un col·lector, Riudoms, Huesca i Tarragona, per exemple. N'hi ha que està claríssim i d'altres no. En aquesta diapositiva us podeu veure una de les cançons. De fet, és una de les cançons que sentireu després. És una cançó de Ressol, que es diu En el nom dels components, recollida a Sant Biam de les Garrigues, i així és com ho presenta una tarda. Fixeu-vos, hi ha un 70 en color blau, perquè va numerar totes les cançons amb números, amb lletres, això en altres us dona una idea de cap. En quin moment poden estar col·lectades i en un lloc també per la numeració. A nosaltres no és evident, però a vegades sí que ens ajuda. Hi ha la portada, allà posa Cervià, Lleida, el títol de la cançó, passada a net, perquè primer es recollia, després es passava a net, i el text. El fons també conté el treball de camp. No tot el treball de camp, però una gran part del treball de camp. I aquí veiem els textos, una col·lecció de textos, i després dues partitures de grafia a mà. I són dues grafies diferents. I cap de les bones és la grafia de Rouet. Això és el que fa pensar que va demanar a altra gent que col·lectés les cançons. Per tant, d'altra banda, ens donarà també informació per poder publicar aquestes cançons, per poder informar-nos. Molt bé, dic tot això. Com han dit també ja a la taula, queda clar que aquest fons, tot i que és relativament modern, perquè sempre pensem que els fons musicals, quan són del 14, del 16, del 18, són més importants que els altres. Nosaltres no estem d'acord amb això. Tenen la importància que tenen en funció del temps en què estan conformats. Nosaltres pensem que aquest fons conté obres i documentació musical prou important, i potser el més important és que ara que està a la base de dades feta i que es fa el català publicat, el més important és que pugui tornar a sonar la música i que músics pràctics, directors, directores d'orquestra o de cors, instrumentistes, cantants, puguin fer servir això. De res serveix publicar una publicació d'aquest tipus de veritat de 30 anys si s'ha de quedar en un calaix. Per tant, que corri la música, que vinguin investigadors a investigar, que vinguin músics pràctics que l'agafin i que la facin sonar. És el que pensem, no? Esperem a tots els i jo que tota aquesta feina serveixi s'acaba salida molt. Com ha dit el doctor Felici també, arribar fins aquí no ha estat fàcil, perquè de 2016 aquí ha plogut molt. Hi ha hagut pandèmies al mig, hi ha hagut circumstàncies personals i coses, així que el doctor Felici no podríem acabar sense donar les gràcies a totes aquelles persones que durant tots aquests anys han estat a l'arxiu i han donat un cop de mà. Tant els directors, com els tècnics, els informàtics i els administratius. I això és tot. Moltes gràcies i ara passarem. Moltes gràcies, doctor Salici, doctora Canela. I ara esperem el més important, que és que no es quedi això en paper, sinó que podrem escoltar-ho. Per tant, tenim la gran col·laboració de dos grups, el Cor de Camp d'Absis, que és una de les aportacions corals de l'Aula Municipal de la Música Ibars d'Urgell. Va ser creat el 1998 pel seu director, Josep Maria Salici. Durant tots aquests anys, el cor ha dut a terme una gran activitat coral i concertística, treballant i mostrant públicament composicions corals de distints gèneres. La música de creació més contemporània ha estat present sempre en el seu repertori. Així ho va mostrar en les dues intervencions que ha fet participant en la Fira del Teatre de Tàrrega, musicant dos espectacles de teatre al carrer. Però més es destaca és en la interpretació de la música antiga, tant catalana com hispana. El cor de Cambra Absis té un espectacle de música renaixentista titulat Tempus Fugit, Carpe Diem, on mostra, entre textos poètics, obres del renaixement hispànic, cançons de la bona vida,
de menjar, de beure, d'amor o de salut. També el cor de cambra s'ha de destacar les interpretacions fidels i doloroses del conegut llibre vermell de Montserrat. D'aquesta manera, obra cal citar-ne les interpretacions que en vam fer el 2019 i aquest any 2023 a la mateixa Basílica de Montserrat a la solemne vetlla de Santa Maria, la vigília de la festa de Montserrat. Un plat fort que treballa el cor de cambra absis és la música policoral de la segona meitat del segle XVII i inici del segle XVIII. Principalment es tracta de composicions de la segona meitat del segle XVII que formen part del que es coneix com a fons perdut de la Biblioteca de Catalunya, un fons prominent d'aquesta petita població de burgesia. Actualment el cor està inserit en un destacat projecte audiovisual i concert sobre un llibre, Introitus, de 1536, que pertanyia a la Seu Vella de Lleida, un llibre que es troba dipositat al Museu de Lleida, que qui conjuntament amb la Fundació Horitzons 2050 patrocina aquest projecte. I també el grup Carregades de Romanços, format per Montse, Nicoesa, Raquel, Garcia i Montserrat Canel, nasqué a les Terres de Ponent l'any 2010. Des dels inicis, el grup es formà amb la intenció de cantar a veus cançons i romanços que haguessin quedat en l'oblit per donar-los a conèixer de nou. Ràpidament, la feina feta durant els primers anys l'escoltà a quedar finalistes en el cinquè concurs Sons de la Fira de la Mediterrània el novembre de 2012. Aquesta primera intencionalitat s'ha anat reformant amb el pas del temps i de seguida el grup focalitzar l'atenció en el repertori lleidatà, de manera que, ja a partir del seu segon espectacle, Cançons Rellibades, el grup oferia al públic un recorregut musical que anava des del Pla de Lleida fins a l'Alt Pirineu. Des de llavors, i sempre convençudes de la bellesa i la força que s'amaga darrere la gran senzillesa de la cançó tradicional, les Carregades busquen i canten melodies recollides a Ponent que hagin quedat en oblit, melodies que connecten amb els orígens i que evoquen temps passats i les ressituen en el present. El grup extreu el repertori de dues grans obres de referència, per un costat l'obra del cançoner popular de Catalunya i per l'altra la col·lecció A peu pels camins del cançoner d'Artur Blasco. A més, i com no podia ser d'altra manera, de totes aquells cançoners que recullin el corpus musical de les Terres de Ponent. Les Carregades harmonitzen les cançons i les canten, doncs a veus acompanyant-les amb alguns instruments de percussió de marca, així com del violí i l'acordeó diatònic. Doncs sense més dilacions, gaudim de la música de mossèn Miquel Cué, a càrrec del cor de cambra Absis i el grup Carregades de Romanços. Teniu el llibret de mà, que estan en els vostres cellers, i podreu seguir la lletra de cada una de les composicions. Entre els cants que fan les noies i els cants que fan els nois.
per exemple, farem la primera, que s'està un bo el dia d'avui, que és Ai, mare, de quin fred fa? Aquesta és d'avui està ben fet, eh? Després la noia aplicada, i després farem un boig. I després, davant dels nois, si les noies és això, doncs, d'estudis d'anar a la postura, d'aprendre de lletra, recordeu una cançó de la mare que ho diré xiqueta, anar de postura, aprendre de lletra, eh? Doncs una mica la idea és aquesta. I els nois, en canvi, fan doncs el noi entremediar o fullanius. Sabeu què vol dir fullanius? Sí. Els que són de poble, sí. Els que són de ciutat, doncs no. Abans ho heu comentat el Joan, ell no ho sabia, jo no vaig explicar. Què era això? Doncs, el que hauria fet, avui no queda gaire, però ho hauria fet, de petitet, doncs, cap a l'altar, t'enfilaves els arbres o les parets i els nius dels ocells els agafaves i, bueno, també estava bé, no? Això és el fullet. Sé que queda malament en un món, però abans ho vaig fer. Doncs els nois que feien, els enveniats, trencavides, fullenius, i les noies, la postura, tenen lletres i aplicades. És la manera que tenim. Avui el departament ho gestiona d'una altra manera. Però bé, clar, i la primera cançó és aquesta que diu Ai, mare, que fred fa. I de què tracta? Tracta, com que, torno a fer el departament, que no tenia abans tenir una altra gestió, doncs la gent a l'escola passava en fred. I portaven un tronquet de llenya de casa cadascú per anar a col·legi, o un nas. Allò que he dit de passar més gana que un mestre d'escola. Ara dic, no, fan tres mesos de vacances, és igual, no per ser. Però bé, ara escoltem aquesta cançó. Té aquest toc de fredor, però és un text molt bonic, com es pot dir el Rué, i la música també s'ha de fer molt bé.
Aleshores, clar, de Piquet volia fer dos gots diferents a la diada nacional. Nosaltres hem agafat dos. Però, esclar, què els hi passa als gots? Tots sabem que els gots té una quarteta inicial, dos versos de baix, els que es van repetint després de cada estrofa. Clar, els gots són perquè els pugui cantar en certa manera la gent. I és el que us demanaré de fer ara. És molt fàcil. Com que teniu la lletra, és la teniu la lletra, doncs heu dit més. Feu Joana, mare mia, que us anem fins a morir. Fàcil. Feu Joana, mare mia, que us anem fins a morir. Com que tenim dos cantaires nostres per aquí, Jesús i l'Arà, d'acord? Feu Joana, mare mia, que us anem fins a morir. Unes dues? Eh? Ja. Feu Joana, mare mia, que us anem fins a morir. I tornem una altra vegada, perquè ja no tenim que no canti. Feu tres i feu Joana, mare mia, que us anem fins a morir. Millor. Clar, el que diu la música canela, la canela, clar, que la música és per cantar, no per fer, si és per utilitzar-la. Què més voleu, doncs? Que la puguem fer entre tots. Bé.
dia, la paleta que ho va dir. Me fan a perdella i a cunyir carbó, me
ja s'imposa clarament, que és de Sarrià, i que es diu la nom dels proponents, i que comença amb un verset que fan servir moltes cançons de ressol, Sant Jaume patró d'Espanya. Yeah.
I bé, acabem l'acte d'avui amb la part de la presentació del llibre mossèn Miquel Roer Rubió. Donant les gràcies a tots vosaltres per haver vingut avui aquí, estar presents en aquest moment important també per donar a conèixer un fons documental, un fons musical d'aquesta figura que segur que a partir d'ara doncs ajudarà a posar-lo en el mapa de la musicologia, de la història de la música de casa nostra i una vegada més doncs poder oferir-nos la possibilitat de conèixer més la seva música i sobretot, com deia la doctora Canela, interpretar-la. Donar les gràcies al doctor Josep Maria Salici, a la doctora Montserrat Canela per tota la feina i tot el treball que heu fet al llarg d'aquests anys. Ja l'altre dia em deia Montserrat, bueno, ja estic pensant en un altre fons, tal, però més petitet, més petitet. Vale, no hi ha problema, el que vegis i t'agradi ja ho saps. Teniu les portes obertes sempre com a bons col·laboradors que sou de l'arxiu. Donar les gràcies al doctor Antonio Azquerro per la seva presentació i també doncs, ajudar-nos a situar aquesta figura en el panorama musical. I agrair també la presència de la família de mossèn Miquel Roer i Rubió. I res més, agrair molt de tot cor la bona voluntat i la participació i els assajos i doncs, la possibilitat de donar a conèixer tot escoltant aquestes veus precioses del cor de Cambra Absis. Moltes gràcies per la vostra participació i col·laboració perquè ens heu ajudat a descobrir aquestes cançons maquíssimes i com no també el grup Carregades de Romansos perquè també veritablement heu fet una preciositat. Abans ens he preguntat, ostres, quina organització més única. Per tant, esperem que pugueu posar el vostre repertori, aquesta figura també, i la pugueu estendre per tot a Catalunya i allà on aneu a cantar i a interpretar. I res més, sé que hem passat tots una miqueta de fred. Potser els que veniu de les terres que veneu pensant que avui faria una mica de calor, doncs no. La setmana passada encara feia una miqueta de bon, però avui aquesta setmana fa fred. I ho acabem, com no, una mica de pica-pica, un got de cava per poder doncs, celebrar aquesta efemèride, aquesta presentació. I teniu aquí una paradeta per comprar aquest llibre, 20 euros, doncs ajudarà a fer-me la difusió corresponent i que pugueu conèixer aquesta. Doncs moltes gràcies per la vostra presència.